Molt bones, amics, i benvinguts a un nou programa de gastronomia. I és que no sé si pujarem al cel, però del que sí estic segur és que beurem i menjarem divinament. M'acompanyeu? Al primer programa de Tapa i Destapa començarem per al primer bar, el típic de Montaditos, o Barquetes, com li vulgueu dir. Estem a la segona planta del Bilbao Berria, un restaurant que en Paco i l'Òscar, el cap de cuina i el segon cap de cuina, ens prepararan aquestes dues tapes tan suculents que teniu aquí. Voleu saber com es fan? Ells ens ho diran. Què tal, Paco i Òscar? Encantado. Com ho anem? Molt bé. Escolteu, què són aquestes dues belleses que tenim aquí? Com es fan? A veure. Estos son dos pinchos que hemos sacado esta temporada. Pincho de queso, membrillo y tomate, una mezcla pues creo que bastante consistente. Y otro pincho con un pan de semillas, mermelada, foie y manzana caramelizada. Déu-n'hi-do. Escolta, i això com es fa, això? A veure. Bueno, aquí el señor Óscar, segundo de cocina, colaborador, lo va a montar ahora. Es muy sencillo y muy rápido de hacer. Clar, vosaltres ja partiu aquí de la poma a talladeta, a rodelles. Sí, tallada fina, pagada. Está confitada y bueno, y ahora veremos. Un montaje muy sencillo. Aquí amb la terrina de Esto fetge es gras. el foie, es un foie mi-cuit. I aquí embolicant, ¿no? Un poquito el éxito es la frescura de nuestros pinchos. Son pinchos que están saliendo cada 5 o 10 minutos a la barra y que hacen que el cliente pues esto lo tenga en cuenta. Aquí teniu el formatge que hi poseu a dins, Sí. el codonyat. El codonyat, correcte. I aquí amb la bola. I escolta, i aquesta tomata, que és un culis de tomata? Sí, sería una mermelada de tomate, bueno, un poquito especiada. I aquest d'aquí el caramelitzeu, oi? Sí, ahora ya coge un poquito la consistencia con el foie y la manzana y lo dejamos normalmente alrededor de 1 hora en nevera para que coja, digamos, la forma y luego ya pues es caramelizarlo con un poquito de azúcar moreno. Clar, aquí amb el sucre. Escolta, m'imagino aquí els cuiners que deveu ser per fer 5.000, 6.000 pinxos com aquest. Sí, aproximadamente somos 18, unos 8 o 9 por turno. Déu-n'hi-do. Escolta, i vosaltres fa 13 anys que esteu aquí, no? 13, sí. Amb la confitura i tapeta. I que no falti el pinxo. I ja està fet. Escolteu, doncs, em sembla molt que hauríem de brindar per aquestes tapes tan fantàstiques del Bilbao Berria i perquè seguiu així, fent tantes tapes aquest any que ve. Molt bé. Salut! Moltes gràcies, I salut. a tots vosaltres també, mireu una miqueta les curiositats de la cervesa. Apa! Escolta, Guillem, de varietats de cerveses n'hi ha moltes, però si els haguéssim de tipificar, com ho podríem fer i què diferencia un tipus de cervesa d'un altre? A veure, Pep, hi ha 3 famílies de cervesa, que són les de fermentació espontània, les d'alta fermentació i les de baixa fermentació. Això a les etiquetes ho llegirem com a làmbic, les de fermentació espontània, ale, les d'alta fermentació, i lager, les de baixa fermentació. Aquí tenim una mostra una mica de cada. Per exemple, què tenim aquí? Aquí tenim una lager i la resta són ales. Fantàstic. La de fermentació espontània són cerveses molt especials, no? Sí, són cerveses molt especials que només es troben als voltants de Brussel·les. Escolta, i com podem diferenciar aquests 3 tipus de cerveses? Sí, pel tast diríem que les lagers, les de baixa fermentació, són les cerveses més netes, que els aromes són només dels ingredients que hi participen, cereals, aigua i llúpol. Les ale, o d'alta fermentació, les reconeixerem perquè poden donar més aromes de la fermentació, que poden ser com fruites, ens poden recordar la poma, la pera, els fruits vermells i fins i tot espècies.
I després les de fermentació espontània, les làmbiques, les reconeixerem perquè són les més àcides de totes, ja que són les úniques que no li afegim el llevat, sinó que l'agafa del medi ambient, però no només agafa llevat, també agafa bacteris làctics i acètics, els del iogurt i els del vinagre, i és per això que són àcides. Doncs escolta, brindem per la gran quantitat de varietats i tipus de cervesa. Sí senyor, brindem. I a tots vosaltres, Salut. fins al pròxim programa.